Quan una cèl·lula es divideix, el seu ADN es replica. En aquest procés es produeixen errors que la pròpia cèl·lula corregeix. Però no tots els errors es poden reparar, ni tots són d'origen natural. Prendre el sol en excés o estar exposat a alguna substància tòxica també pot provocar-los. Quan això passa, l'error pot provocar la mort de la cèl·lula o bé induir l'aparició d'un nou caràcter, però també d'una malaltia. Aquí rau la importància dels estudis genòmics. Estem al Parc de Recerca Biomèdica de Barcelona i és potser un dels llocs on a Europa hi ha més concentració d'investigadors que estan treballant en l'àmbit de la bioinformàtica genòmica. Xavier Estivill ha dirigit durant una dècada el programa d'investigació de genètica i malalties del Centre de Regulació Genòmica. Fa uns anys va crear un dels primers centres de diagnòstic genètic a l'estat espanyol. Saber llegir els gens ha nodrit de nous coneixements la classificació de les patologies mèdiques i ha aportat una nova perspectiva en la investigació de malalties tan comuns com l'asma, la diabetis, la hipertensió o el càncer. Però ara podem analitzar d'una manera total la seqüència del genoma i poder veure totes les variants que el genoma conté, incloïdes mutacions que són responsables de la susceptibilitat per les malalties. La majoria de mutacions genètiques són hereditàries. Aquestes són les més fàcils de detectar a través de tests genètics que ja s'estan implantant en les rutines mèdiques d'alguns països com Noruega, Holanda o el Regne Unit. En aquests moments podem seqüenciar el genoma d'una persona per menys de 1.000 euros i això és una pràctica que s'està ja implementant a molts països, de forma que molts casos de nens que neixen amb malformacions per les quals no tenim o no teníem unes eines adequades pel seu diagnòstic, ara podem perfectament estudiar-los i saber quines són les mutacions responsables. La medicina genòmica té la capacitat de poder contribuir de manera decisiva en el diagnòstic i en el tractament d'algunes malalties, però aquesta medicina requereix d'una gran inversió en recerca que xoca amb el context econòmic actual. Però, per desgràcia, la situació en la que vivim de crisi i de manca de visió i de manca d'estructures científiques, polítiques en el nostre entorn i al nostre país fan que probablement perdrem el tren en comparació al que està succeint a altres països com Holanda, Anglaterra i altres països europeus.